Explicar un lloc amb totes les coses que hi passen, la seva cultura i la seva vida. És pràcticament impossible. Això que ve a continuació no és Catalunya. Són només algunes portes d'entrada, alguns camins petits i diversos perquè passeu, entreu i remeneu. Potser un bon inici és parlar de les persones. A Catalunya hi viuen 7.727.027 persones. Mireu, Catalunya és això. Al sud hi ha el delta del riu Ebre, al nord els Pirineus, a l'oest hi ha el congost del Mont Rebei i a l'est el litoral català, amb centenars de platges com aquesta, la d'Illa Roja de Begur. Té aquest nom pel color de la seva pedra i la seva sorra. Fa 2.500 anys habitaven Catalunya una multitud de tribus íberes, totes elles de nom i característiques diferents. Indigets, sòrduns, ceretans, suassatans, adetans... Mireu, a Ullastret es va trobar aquest plom amb inscripcions en llengua ibèrica. És una carta comercial amb noms propis i xifres. Parlant de comerciants, els grecs van fundar alguns assentaments a Catalunya, com Empúries, i els romans van fundar poblats com ara Baetulo, que ara és Badalona, Bergium, ara Berga, o Tarraco, ara Tarragona. El català és una llengua romànica. Això vol dir que la seva base és del llatí vulgar, que és el que ens ve de l'època romana. Però el català és el resultat de moltes altres influències lingüístiques al llarg dels segles. Conté paraules d'origen celta, com ara banya, plat o maduixa, d'origen iberobasc, com carbassa o esquerra, aportacions germàniques com orgull, jardí o arpa, i fins i tot arabismes com arracada, safata o sucre. A Catalunya, la gastronomia és important. Un dels primers textos en català, de fet, és un fragment molt curt, enmig d'un text en llatí de l'any 1034, on apareixen els noms de 7 arbres fruiters en català. Morers, et oliver, et noguer, et pomer, et ammendolers, et pruners, et figuers. La gastronomia catalana és molt diversa i expressa la riquesa de paisatge i realitats que formen el país. Una de les seves característiques més curioses és que té molts plats de mar i muntanya, de carn i peix. Per exemple, els calamars farcits de porc, la coca de recapte amb anxoves i botifarra, les mandonguilles amb sípia o el pollastre amb escamarlans. Fa molts segles que fem receptes. Des del llibre de Censubí, del 1324, que va ser el primer d'Europa en una llengua diferent del llatí, a la cuina creativa d'avui, amb les esferificacions i revolucions culinàries dels germans Roca, en Ferran Adrià o la Carme Ruscalleda. Aquest és el lluç amb pa amb tomàquet de la Carme. De l'edat mitjana, Catalunya obté una col·lecció inacabable de peces, murals, escultures, temples i esglésies d'art romànic que salpebren Catalunya de dalt a baix, amb valls, turons i poblets. I el Museu Nacional d'Art de Catalunya, a Barcelona, que té la major col·lecció d'art romànic del món. Què coneix tothom de Catalunya? El Barça. I la Sagrada Família. La Sagrada Família, el gran temple expiatori que va imaginar Antoni Gaudí i que encara s'està construint. Quan Gaudí va projectar-lo, tot al seu voltant eren camps. Ara l'envolten milions de turistes fent fotos amb el mòbil. L'art català, però, està ple de molts altres racons, llocs, formes i colors per explorar. Conegueu, per exemple, el Capvespre a Sant Martí de Provençals d'Isidre Nonell o La Càrrega, de Ramon Casas, immortalitzant l'ambient de tensió social a Barcelona durant la Revolució Industrial. Per cert, parèntesi, la història de Catalunya està plena de revoltes populars, com la de la Setmana Tràgica del 1909, originada per l'enviament dels joves catalans a la Guerra Espanyola contra el Marroc, o la vaga de la Canadenca, del 1919, un dels moments més importants del moviment obrer català, que va aconseguir obtenir la jornada de 8 hores per tots els treballadors del país, o els moviments de resistència contra el franquisme.
Avui en dia hi ha una gran xarxa de moviments socials en defensa de drets individuals i col·lectius que s'ha mobilitzat en moltes ocasions en favor de l'accés universal a l'atenció sanitària, a l'habitatge digne, del pacifisme per un món més feminista, en favor de l'acollida de persones migrants i d'una Europa més solidària i en contra de la repressió política i a favor del dret a l'autodeterminació i a la llibertat d'expressió. Tanquem parèntesi. Continuem amb l'art català. Això és el Carnaval d'Arlequí de Joan Miró. Miró explica que intentava plasmar-hi les diverses al·lucinacions que li produïa la fam que passava a mitjans dels anys 20. Aquesta escultura és el mitjó d'Antoni Tàpies. L'artista informalista explicava que volia assenyalar la importància de les coses petites en l'ordre còsmic de l'univers. Salvador Dalí és l'altre gran referent internacional de l'art català. El seu museu a Figueres és el més visitat de tots els de Catalunya. Potser no sabeu, però, que Dalí i Walt Disney van estar a punt de fer una pel·lícula d'animació del Don Quixot i de la Bella Dorment. En els darrers anys, Catalunya ha generat una nova fornada d'artistes de diverses tendències. Tenim l'artista dels nous mitjans Jaume Plensa, que ha escampat les seves instal·lacions per tot el món. Això és la Crown Fountain de Chicago. Les grans escultures postminimalistes de Susana Solano, la pionera de l'art feminista i sostenible Fina Miralles i figures camaleòniques i interdisciplinars com Pere Jaume. Núria Güell, Mireia Sallarès, Mireia Saladrigues són altres noms propis que conformen l'univers de l'art contemporani català. Aquest és el Pla Cerdà de Barcelona. El rusc de quadrícules és el barri de l'Eixample, que es va dissenyar per ampliar la ciutat. Potser no sabíeu, però, que Barcelona hagués pogut ser així. És el pla d'Antoni Rovira i Trias, que finalment es va retirar. L'arquitectura és un bon testimoni de la història de Catalunya. Edificis romànics, gòtics, modernistes, neoclàssics, fins als nostres dies, amb les propostes del grup R, com ara la Casa Moratiel, de Josep Maria Sostres, o l'Escola de Barcelona, amb el disseny de l'anella olímpica de Federico Correa. Barcelona, Barcelona. La mascota de les Olimpiades era aquesta, en Kobe. Les Olimpiades van marcar tota una generació de catalans que ens recorden moments gloriosos, com la inauguració i la cloenda a mans de diverses companyies d'arts escèniques del país, com la Fura dels Vagos i els Comediants. Les arts escèniques catalanes compten amb una xarxa entremada de sales, companyies i tradicions molt rica i diversa arreu del país. A nivell de festivals, per exemple, podem trobar el Festival Grec a Barcelona, el Noves Tendències de Terrassa, el Sismògraf d'Olot, el del Tebre Dansa, el d'Ensàneu a la Vall d'Àneu, el Temporada Alta a Girona, la Fira Tàrrega, el Trapezi de Reus, la Fira Mediterrània a Manresa o la Fira de Titelles de Lleida. Això és el Teatre Lliure, una institució fundada als 70 per una quinzena de joves que venien del teatre independent i que avui en dia s'ha convertit en una de les sales més rellevants del país. Un altre dels espais més importants per al teatre català és el Teatre Nacional de Catalunya. La Margarida Xirgu era una actriu catalana de Badalona, antifeixista convençuda, amiga i intèrpret de Federico García Lorca, qui va haver de fugir durant el franquisme per les seves idees polítiques. A partir dels 70 i 80 apareixen a Catalunya companyies de teatre i grups musicals que es vinculen a la recuperació de les festes populars després del franquisme. Una d'elles, els Comediants, s'encarrega, entre moltes altres activitats, de coordinar les primeres sessions de la Fira de Tàrrega. Llavors, una gran festa popular que combinava teatre, animació, música i cultura tradicional al carrer, i que avui dia s'ha convertit en un mercat internacional de les arts escèniques que aplega propostes innovadores d'arreu del món. El teatre català és ple de noms per descobrir. La dansa és un altre món escènic per descobrir, i la llista de propostes escèniques diverses és tan llarga que no acabaríem mai. Així podrà cobrar els diners. No, millor que no vingui. Així ho cobres tot tu, no? En el món del cinema català hi ha una bona fornada de dones directores fent pel·lícules premiades i cada vegada més populars. Carla Simón, Marcoll, Helena Martín o Sara Gutiérrez són algunes d'aquestes noves veus que s'afegeixen a noms com Neus Ballús, Albert Serra o Pere Portabella.
I aquest és Sant Jordi, el patró de Catalunya. La llegenda explica que va matar el drac per salvar la princesa. Per sort, la llegenda ha anat mutant gràcies a les variacions i actualitzacions del temps. Sigui com sigui, cada 23 d'abril els catalans intercanvien llibres i roses en el seu honor, en el que és una de les jornades més importants del món editorial català. A Catalunya hi ha una tradició editorial molt important, així com una història molt llarga d'autors literaris catalans que han marcat profundament el país. L'edat mitjana va ser una època fèrtil per les lletres catalanes. Gràcies a un historiador i cronista anomenat Ramon Muntaner, hem conservat les aventures i peripècies de conquestes dels primers reis catalans d'aquella època. Un altre dels primers grans pensadors i escriptors catalans va ser Ramon Llull, nascut a les Illes Balears. Escrivia en català, occità, llatí i àrab i, entre d'altres centenars d'obres de tota mena, va escriure Blanquerna. Un moment molt important per la cultura catalana va ser la Renaixença, un moviment cultural i polític que recupera el català com a llengua culta després de segles de diglòssia i decadència respecte al castellà. Publicacions, diaris, revistes, llibres i tota mena d'autors i poetes van revifar el català com a llengua expressiva. Jacint Verdaguer va ser el príncep poeta romàntic i que recupera el català com a llengua poètica. Alguns dels seus poemes s'han musicat centenars de vegades i formen part del corpus tradicional del país. Un altre dels grans escriptors catalans d'aquesta nova era va ser Víctor Català, que era aquesta dona. Sí, Víctor Català era en realitat Caterina Albert, una gran escriptora catalana que utilitzava el pseudònim amb nom masculí per escriure en igualtat de condicions que els seus companys homes. A partir de la Renaixença, Catalunya viu una explosió literària en tota regla. Santiago Rossinyol, Joan Maragall, Prudenci Bertrana, Àngel Guimerà, Eugeni d'Ors, Carles Ribas, Josep Pla, Josep Maria de Segarra, Salvador Espriu, Joan Sales, Gabriel Ferrater, Mercè Rodoreda... Aquesta és la plaça del Diamant, al barri de Gràcia de Barcelona, que dona títol a una de les novel·les més traduïdes de la Rodoreda. Bé, continuem. Joan Brossa, Pere Calders, Manuel de Pedrolo, Jesús Moncada, Montserrat Roig, Maria Mercè Marçal, Maria Àngels Anglada, Quim Monzó, Sergi Pàmies, Gemma Gorga, Francesc Garriga, Màrius Sampere... A tot això, la salut de ferro de la literatura catalana ha aguantat el seu fil durant el segle XX i XXI, malgrat haver patit dues dictadures que perseguien el català, prohibien la publicació de llibres i detenien o perseguien els autors catalans. Però la creativitat literària a Catalunya segueix molt activa. Irene Solà, Alicia Coff, Albert Forns, Martí Sales, Mercè Ibars, Blanca Llum Vidal, Maria Cabrera, Maria Sevilla, Laia Carbonell, Enric Casasses, Teresa Coló... La llista és interminable. Una cosa és donar-se la mà estimant-se, que també pot ser una cançó. Aquest és el piano del compositor Enric Granados, que va néixer el mateix any que Pau Casals, que va compondre aquest El cant dels ocells, que s'utilitza a Catalunya per recordar les persones que ens han deixat. I ella és Alicia de la Rocha, una de les pianistes més exitoses de la seva generació. Com veieu, la Rosalia no és pas la primera músic catalana universal. De fet, en tot cas, vindria a ser la tercera o la quarta o la cinquena. Dones com Montserrat Cavaller o Victòria dels Àngels o Conxita Badia van triomfar arreu del món com veritables reines de la música internacional. La Rosalia. La Rosalia és hores d'ara una catalana universal. La seva cançó en català, Milionària, és hereva de la tradició de la rumba catalana, un estil de música propi dels gitanos catalans, sobretot de Lleida i Barcelona, que pels anys 50 havien descobert les orquestres de ball llatinoamericanes i van adaptar els ritmes llatins per poder-los tocar directament amb la guitarra, fent famós el ritme del ventilador. En oposició a la censura franquista, a Catalunya va sorgir un moviment musical que s'anomena la Nova Cançó. Inspirada en les cançons dels cantautors francesos i entre la protesta al règim i la recuperació de la tradició poètica del país, aquest moviment va reactivar l'escena musical i es va fusionar amb l'escena hippie, que també va rebre influències anglosaxones. Avui a Catalunya tenim festivals com el Primavera Sound, o com el Sonar, o el Tradicionarius, o el Festival de Flamenc, o el Mercat de Música Viva de Vic, que mostren la diversitat de sons i músiques que produïm i consumim a Catalunya.
A Catalunya hi ha un gènere musical nou anomenat pop metafísic, com a resposta al costumisme del pop català de fins llavors. Pop eteri, amb una actitud íntima, abstracta, o com diu un dels seus impulsors, un estil que no existeix. En participen músics com el Petit de Calaril, Ferran Palau, Núria Graham o Germà Aire. Ideal per seure i relaxar-se. La Catalunya d'avui pot sonar així. El cel desbocada, cap a cap va cremant tota la meva cuirassa com... O així. O així. Ens posem una altra copa i és que jo em veig preciosa, em sento orgullosa. O així. O així. O així. Una mare de Déu, l'estimada m'acompanya. I arribem al final. I tot això sense parlar de les festes populars, dels castellers, dels científics i metges catalans, que n'hi ha un bon munt, ni dels 40 volcans de la Garrotxa, ni del patí de vela català o el munt de Saladí.